Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els hi agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bona tarda, seguim aquí amb Girona a la Fira de Girona. Som aquí amb Mariona Salinas i Núria Pons, que són les responsables de Relook. Què tal esteu, Mariona i Núria? Molt bé, encantades d'estar aquí. Sí, molt contentes. Què tal les fires? Com les porteu? Superbé. Com cada any, sí. Cap queixa, És que vosaltres no sou de Girona. Quants anys porteu anant a les fires de Girona? Portem ja 5 anys així, portarem. Vam començar a viure aquí? Sí, exacte. Molt bé. 5, 6, sí, exacte. Ja és tradició. Sí, ens encanta, ens ho passem molt bé. Perfecte. Us faré la pregunta que faig a tots els convidats abans de començar. Us tracto de tu o de vostè? De tu? Sí? De tu. És per... Quan és de seu? Molt bé. Doncs expliqueu-me què és exactament Reloop. Mira, Reloop és un projecte que va néixer quan vam acabar la carrera. Vam estudiar comunicació cultural i aquí a Girona i no sabíem ben bé què fer, teníem les nostres feines i veiem la comunicació d'una manera una mica diferent del que ens havien ensenyat i llavors vam decidir llançar-nos a la piscina i crear una agència de comunicació. I aquí és on va néixer Reloop, bàsicament. Sí. Va ser la carrera, començar a donar-li voltes en aquesta idea, fins que va arribar un moment en què vam dir, ho fem i ho hem fet. Sí, estem de moment. Molt bé. Llavors les dues, com heu dit, teniu el grau de comunicació cultural. En què consisteix exactament el grau? És com dic, que és una mescla entre periodisme, una mica de comunicació audiovisual, que és també bastant cultural, és com una mescla. Sí, s'entenguem, bàsicament. Abarca moltes coses, des del tema més comunicatiu al tema més periodístic, com ha dit la Núria, sí, més audiovisual, és molt ampli i a la vegada, clar, t'has d'especialitzar en alguna cosa perquè si no... Clar, un cop hem acabat la carrera, ella ha fet un màster cap a una branca de comunicació i cap a una altra, i així ens Sí. complementant. Sí, exacte. Molt bé. Quines assignatures fèieu? Bé, jo Sou un exemple. Per exemple, fèiem teoria de la comunicació, no? Que ens ensenyàvem, jo què sé, la comunicació al llarg dels anys i com ha evolucionat fins a la comunicació que entenem ara, no? Llavors fèiem assignatures més audiovisuals, d'edició, etc. Sí, d'entendre com es fa un anunci, com es comunica per arribar als públics. Exacte, sí. També fèiem assignatura més de periodisme, més de redactar, Sí, fer entrevistes. plans comunicatius, etc. Sí. Llavors, a l'hora de fer pràctiques, quin estil de pràctiques vau fer al final de la carrera? Què us demanaven? Vam fer pràctiques les dues completament diferents, sí. Jo les vaig fer en una revista que es diu Bon Art, que és una revista, com diu el nom, d'art, i allà redactava articles i també feia la part una mica més comunicativa, i la Núria, bueno, que us ho expliqui. Era a Playgra, que és una agència així de màrqueting digital, i m'encarregava, vaig aprendre allà de gestionar una mica les xarxes socials, com funciona des d'aquest món, d'escriure fort, redactar coses, fer contingut, etc. Llavors, les dues estils de cosa bastant diferents a fer pràctiques. Val, s'ha de ser molt creatiu en la vostra feina. S'ha de ser... Sí, té un punt creatiu. Sí, s'ha de ser molt viu, s'ha de ser molt creatiu. Vale, sí. I a vegades ens trobem això, no? Que diem, ja tenim un bloqueig, hem de sortir una mica de la rutina per tornar a arrencar i tornar a tenir bones idees o a... Sí. a desbloquejar-nos. Sí. Sí que és veritat que ens compaginem molt bé en aquest sentit. Quan va molt bé ser dues persones per... Sí, perquè si ella no té idees igual jo en tinc, Sí, per tirar... les anem perfeccionant. Per complementar-vos una mica. Molt bé. A quin tipus d'empreses us dirigiu per tal de desenvolupar un pla de comunicació cultural? Sobretot a pimes, petites i mitjanes empreses que tinguin ganes de començar en el món de la comunicació o d'invertir en comunicació, que ho vegin com una eina, més que una inversió, com una eina per aconseguir els seus objectius. Sí, el que volem és que les petites i les mitjanes empreses se sentin còmodes i vegin que no han de... Sí, que no necessiten fer grans coses i que no han de deixar de ser qui són, en aquest sentit. Molt bé. Quin estil de coses, o sigui, quin és el vostre dia a dia en l'empresa i què feu en el vostre dia a dia amb Reloop?
Mira, nosaltres treballem en un coworking, juntes, i llavors, cada matí ens posem una mica al dia de, què hem de fer avui o què hem de fer la setmana. Tasques a fer, reunions que tenim, coses a entregar que s'han de fer, i ens organitzem una mica, treballem al matí juntes. Exacte. I llavors a la tarda cadascuna treballa. Sí, al coworking o a casa anem veient. Però sí que és veritat que treballar a un coworking ens ha ajudat molt a conèixer gent, anar... Sí, és veritat que ara això funciona molt bé, la veritat, sí. Molt bé, llavors, és una especialització, realment la comunicació cultural és bàsica per crear continguts diferents? És una bona pregunta, perquè, clar, a nosaltres ens passa que en la comunicació cultural també l'entenem com una comunicació bastant àmplia, o sigui, abarquem bastant, no només coses purament culturals, sinó que ens dirigim també a altres empreses que no siguin purament culturals. Exacte, sí. Sí. Perquè, o sigui, al final és el que ens agrada. Si ens agrada molt la cultura i creiem que és molt important i oferim serveis molt dirigits a la cultura, però també oferim altres serveis que van dirigits a empreses que no tenen gaire a veure amb el tema més cultural. Sí, exacte. Molt bé. D'on ve el nom Reloop? Expliqueu-nos una mica. Aquest nom va sorgir d'una pluja d'idees, és a dir, volem donar-li un nom a aquesta agència que tingui sentit per lo que volem fer i bàsicament és això, o sigui, Reloop perquè entenem la comunicació com una cosa que va en constant moviment, que es va transformant, que no és igual per tothom. Sí. Llavors, és aquest símbol de Reloop, de que va girant, de donar-li voltes a les coses constantment, etc. Sí, sí. D'aquí, bàsicament. Sí. Doncs molt bé, noies. Doncs vosaltres sou gaire de farra? Ja que som aquí a les Fires de Girona, expliqueu-nos una mica. Si som gaire de farra. De farra, d'anar de festa, sobretot per les festes de Girona, no? Sí, sí. Aquest cap de setmana hi ha algun concert que us faci especial il·lusió, que us agradaria anar a les barraques, on us trobarem? Ens trobareu a la Fúmiga. Sobretot a la Fúmiga, jo crec que sí. Ara que ho deixen també. Exacte. Sí. Ens fa moltes ganes d'anar-hi, creiem que és la darrera oportunitat que tenim quasi de veure'ls, així que ens estarem allà. I ens trobareu cada dia. Vull dir, ara ja els 2 dies que queden. Sí, doncs ja us prepararé per allà, perfecte. Us faré la pregunta que fem a tots els nostres convidats per acabar. Girona estrena podcast, aquest és com el programa número 0 i la idea és remoure una mica les aigües. Què us agradaria que remoguéssim primer? És una bona pregunta, també. No sé, jo, ja que parlem d'aquest tema de comunicació cultural, una mica així de a veure com està la cultura, sobretot de cara de jovent, a veure què es podria fer, saps? No sé si m'estic explicant. Sí. Doncs això, una mica aprofitar aquest fil de comunicació cultural, sí, per remoure una mica les coses d'aquí. Sí, exacte. Sí que és veritat que també hem estudiat una carrera que, per exemple, costa molt que els joves, el tema de cultura, etc. Sí que ens trobem en una ciutat que... Sí, que fa moltes coses que és molt participativa, però sí que és veritat, per exemple, jo vinc d'una ciutat que és tot el contrari, llavors en aquest sentit potser també es troba una mica a faltar. Llavors, sí, potser una mica... Sí, com els joves poden participar de la cultura, per entendre la cultura també d'una cosa que no és avorrida, és una cosa molt àmplia, que és per tothom, per tots els públics, i és molt important. Ai, mira, ens estan fent preguntes en el directe. Vale? Llavors respondreu a la mesura visible. Vale. Diuen, quin creieu que és l'error més comú que cometen les empreses quan comuniquen? Ostres! Doncs depèn molt de l'empresa. Jo crec que una cosa que es tendeix a fer molt últimament, sobretot, és ara que s'ha posat molt de moda TikTok, molt Instagram, és que totes les empreses creuen que han d'estar a TikTok, saps? Per tenir o per complir els seus objectius per comunicar han d'estar a TikTok. I no és així. Nosaltres creiem que cada empresa és diferent, llavors cada empresa ha de saber on està el seu públic, què és el que vol comunicar i on ho ha de fer. Potser, jo què sé, hi ha una empresa que decideix obrir un TikTok i no acaba de funcionar i perd temps, perd inversions, esforços a TikTok i realment és on no hauria d'estar. I si ho fes d'una altra plataforma o d'una altra manera, guanyaria molt també. Clar, fer una anàlisi concret del que necessita cada empresa per no perdre ni temps ni esforç. Per no llançar... perquè no totes necessiten el mateix, bàsicament. Sí, entendre el seu públic. Sí, i no llançar-se a les modes sense abans haver fet una reflexió prèvia de dir realment m'aporta la meva empresa o jo puc utilitzar aquesta plataforma per lo que vull? Això. Sí.
Doncs molt bé, Mariona. Núria, moltes gràcies per venir aquí amb nosaltres a Girona i que passeu unes bones fires i que vagi igual bé en Reluc. Gràcies. Gràcies, que vagi bé.